No, no, no puc, perdona. Uf, és que ja vaig donar sang fa un mes i em xuclaran, em quedaré que la gent dirà, ui, s'ha quedat en res. No ho puc. En aquesta marató no hi ha excuses que valguin per no compartir la teva sang. Entra al web donasang.gencat.cat i allà trobaràs totes les maneres possibles per poder compartir la teva sang. Recorda, donasang.gencat.cat, que té com un ritme. Donasang.gencat.cat, gencat.cat, donasang.gencat.cat, /, gencat.cat.